pues això es feia antes, el quinto etapa. Nosaltres hem volgut recordar una miqueta. El quinto etapa, antes es feia una ruta que participaven tots, però nosaltres hem fet la iniciativa de fer-ho altra volta. En un tallador de jamón, un tio posant vi, animar a la gent. Volíem fer alguna cosa per la fira i això ho hem fet nosaltres, per animar un poquet el cotarro. Pot triar entre tres tapetes diferents, amb el quinto que oferim de Túria, pues, tres tapes. Diferents, una porta un paté de muixama amb una miqueta de cuixot, una altra porta una crema de formatge en salmón i la tercera és un pinxo de tortilla. Pues així fent-se un tercet i una tapeta, ja que fa bon temps i mos deixen eixir un poquet, pues mira, a disfrutar de les coses que fan en el poble. A mi la sèpia. Sempre vull vindre així i està ple, i no puc menjar sèpia. Mira, somos un club de patinaje que estamos en Sevilla, nos llamamos Club Patín Giralda, y hemos venido a la Copa de España, ya que el pasado fin de semana estuvimos en el Campeonato de España. Oh, es genial, nos parece genial, el pueblo tiene un montón de vida, nosotros no, es la primera vez que veníamos y nos encanta. Yo... Per les redes socials i això, jo estic ben prou positiu. De fet, he quedat un munt de gent que va baixar del coll i de muro que pujarà també i esperem que siga pues, prou factible, esperem que sigui un èxit. I no té res a veure el remembre que puguem pujar si mos quedarem en València o si anem al nord o si anem a Madrid. Canvia moltíssim, nosaltres a veure, nosaltres sabem que el que hem de posar en aquesta zona d'ací... Les sessions con Dia Nacho estan basats en clàssics, són clàssics, quan tu dius, no, se pot mesclar en música actual, sí, sí que ho fem en alguna festeta, bases de tecno, bases de tecno house, i fiques, fas ahí un refrito, no? Fiques ahí un poquet, camufles el rotllo actual en rotllo de antes, i la veritat que queda molt xulo. Però el clàssic és el clàssic, i l'autèntic és l'autèntic, i és el que te porta els festivals d'aquest tipus i la festa amunt. Uno de cada.